L'entrada a Cambrils per la carretera de Montbrió comença a prendre forma. Quan estigui enllestida la rotonda d'accés, s'haurà acabat amb un dels punts negres pel que fa a seguretat del trànsit en la zona. Els treballs inclouen també la millora del barranc Verge del Camí i l'asfalt, la millora de l'asfalt i les voreres d'aquest punt d'accés a la nostra ciutat. Hola a tothom. Comencem el Cambrils avui parlant d'obres, però hi ha altres temes que ens ocupen. El resumim primer les notícies més destacades en el sumari. L'Escola d'Hoteleria i Turisme ret homenatge als impulsors d'aquest centre educatiu ara fa 25 anys. L'escola començava a funcionar el curs 83-84 des de l'Hotel Mònica de Cambrils. La sala d'actes del Centre Cultural s'omplia ahir de públic en la presentació del primer número de la revista Camins Patrimoni Cultural. En aquest primer exemplar es recupera la història de l'Hospital de Sang. Tret de sortida a les activitats de la Festa Major de la Immaculada, el conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, Joan Manuel Tresserres, serà a Cambrils el proper 14 de desembre per tancar el programa participant en el Setge de Cambrils. Comença a prendre forma la rotonda d'accés a Cambrils a través de la carretera de Montbrió. D'aquesta manera es vol acabar amb un dels punts negres pel que fa al trànsit al nostre municipi, tot reforçant la seguretat viària en aquesta zona, que ha incrementat molt el volum de trànsit a causa del creixement urbanístic dels barris que queden a tocar. Les obres inclouen també la protecció del talús, del barranc Verge del Camí i la millora dels paviments i de les voreres que queden en la zona, on també s'instal·laran passos de vianants adaptats. Els treballs de la nova rotonda han obligat a restringir la circulació a la zona, prohibint l'accés al carrer Moragues i Barret des dels carrers Jaume Ferran, Avinguda Mil·lenari i Roca i Cornet. El creixement urbanístic als barris de la Parellada, el Pinaret i la Vila ha vist incrementat el trànsit a l'entrada per Cambrils per la carretera de Montbrió, una via que després del desdoblament de la Nacional 340 s'ha convertit en una de les principals vies d'accés a Cambrils. I és que molts dels vehicles que arriben per l'A7 entren a la ciutat per la carretera de Montbrió. Amb tot, la cruïlla entre els carrers Moragues i Barret i Jaume Ferran és una de les més conflictives de la ciutat. Per tal de reduir-ne la perillositat viària, s'ha començat a construir una rotonda que tindrà 5 metres de radi. Les obres començaven amb la protecció del talús del barranc Verge del camí a Mascullera, i és que la construcció de la rotonda ocupa una part de la zona verda més propera a la llera esquerra del barranc i s'ha hagut de protegir. Les obres preveuen a més l'enjardinament, rec i enllumenat de la zona, amb la renovació total dels paviments de la calçada i voreres i amb la construcció de passos de vianants adaptats. Les voreres fins a la carretera de Montbrió s'estan eixamplant amb una amplada mitja de 3 metres i mig. Es col·locaran 10 papereres i es renovaran 50 metres de la barana del pont del barranc. Es plantaran a més 12 ficus en els nous passos de vianants i 10 plataners a la vorera. I per altra banda, es millorarà la senyalització viària horitzontal i vertical. Es preveu que les obres s'allarguin fins al mes de gener. Aquestes haurien pogut estar enllestides per Nadal si s'hagués tallat del tot el trànsit, cosa que hagués complicat molt més la sortida i accés a Cambrils. L'obra té un pressupost de poc més de 437.000 euros. D'altra banda, continuen les obres de finalització del tram de l'autovia A7, que va des de Mont-roig fins a l'Hospitalet, amb una longitud de 9 quilòmetres. Les obres d'aquest tram estan avançades, però no s'espera que s'obri la circulació fins a principis del 2009. Els treballs han comptat amb un pressupost de gairebé 41 milions d'euros. Aquest és l'últim tram de les obres. El penúltim tram va ser justament el que va des de la rotonda de la Cooperativa Agrícola de Cambrils fins a Mont-roig, que es va obrir al trànsit el passat mes de març. En aquest cas, es tracta d'un tram de 5 quilòmetres.
L'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils celebra el seu 25è aniversari. L'actual direcció del centre ha volgut reconèixer la tasca feta per les persones que van impulsar aquest ensenyament professional amb un acte d'homenatge que tenia lloc ahir a l'escola. Cal recordar que l'Escola d'Hoteleria començava a funcionar durant el curs 1983-1984. Això sí, ho feien des de les instal·lacions de l'Hotel Mònica. El centre volia reconèixer la tasca feta per aquestes persones impulsores. A la sala d'actes de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils estaven convidats Josep Gomis, expresident de la Diputació de Tarragona, Joan Mas, exalcalde de Cambrils, Joan Descals, exdirector general del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, Àngel Martí, exdirector dels Serveis Territorials d'Educació de Tarragona i Joan Pedrell, restaurador de Cambrils, ja que tots ells ocupaven aquests càrrecs fa 25 anys. Fer una mica un reconeixement a totes aquelles persones que van ser responsables de que tinguéssim aquesta escola aquí. I nosaltres fa molts anys que estem treballant aquí i estem molt contents. O sigui que d'alguna manera els hi volíem agrair. En la taula rodona, a més, hi van assistir tots els directors dels Serveis Territorials d'Educació de Tarragona durant aquests 25 anys. Els inspectors en cap, els inspectors que durant 25 anys ha tingut l'IES i els directors del mateix centre. Després dels parlaments es va fer un acte simbòlic d'homenatge als professors que han passat per aquest institut, recollint el testimoni de l'homenatge a Antonio Cuadrado, professor que va començar aquesta tasca i que s'ha jubilat aquest any després de 25 anys al servei de l'escola. El proper acte de celebració de l'Escola d'Hoteleria i Turisme serà al febrer, durant les jornades gastronòmiques que cada any organitza el centre. En aquestes es faran unes classes magistrals a càrrec d'exalumnes de l'escola que tenen un nom dins el sector. Qual doncs es va pensar... Precisament el punt de trobada d'aquest dijous abordarà el present, futur, però sobretot el passat de l'Escola d'Hoteleria i Turisme. Josep Maria Pagès entrevista avui algunes de les persones que van fer possible que tirés endavant aquest centre que reuneix tots els estudis d'hoteleria i turisme. Així doncs, el punt de trobada el podran seguir després d'aquest informatiu. Hauries d'anar a veure... I Cambrils recupera la història de l'Hospital de Sang del municipi durant la Guerra Civil. Ho fa en una revista monogràfica editada pel Museu d'Història de Cambrils i per l'Ajuntament. Ahir al vespre es presentava el primer número d'aquesta publicació periòdica que abordarà el patrimoni cultural del municipi. La Direcció General de la Memòria Democràtica ha donat suport a aquesta iniciativa amb la que es vol que no caiguin en l'oblit aquelles petites històries que formen part del passat de la ciutat. El Museu d'Història de Cambrils té ara un nou repte, mantenir la publicació anual d'aquesta revista monogràfica. Ahir, però, estava de celebració, 1.000 exemplars del primer número publicat i molta expectació per conèixer què s'hi amaga a dins. Aquest recull de fons sobre l'Hospital de Sang de Cambrils es tracta del primer número de la publicació periòdica Camins, revista del patrimoni cultural, i ha rebut el suport de la Direcció General de la Memòria Democràtica. L'estudi, fruit de 2 anys de recerca, recupera el treball de desenes de persones abocades a l'atenció i la cura de soldats i civils que estaven ferits o malalts durant la guerra. I el treball acabat ha estat possible gràcies a Manel Tarés, historiador i autor del producte final. No és un dels molts llibres de la Guerra Civil com hi ha, sinó que va més enllà, no? Estudia una institució que hi va haver aquí que durant 3 anys, des de la rereguarda, i incideix molt en les persones, en les infermeres, en els pacients, que han pogut entrevistar molts d'ells, perquè encara són vius. I això és el que és la part original del treball, que no és només llibre d'història. La revista es presentava ahir al vespre al Centre Cultural i Ocupacional amb una sala d'actes plena de gent. Teresa agraïa la feina feta a Montse Flores, de l'Arxiu Municipal, a Gerard Martí, director del Museu d'Història de Cambrils, i a Ignasi Martí, historiador cambrilenc i que va començar l'aventura amb ell. Tant el museu com l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Cambrils han rebut el suport de la Direcció General de la Memòria Democràtica, que és la unitat de govern que impulsa les polítiques públiques de recuperació de la memòria històrica. Entre altres actuacions, aquesta ja va donar suport a l'Ajuntament de Cambrils l'any 2006 en la recuperació de l'Hospital de Sang i en la rehabilitació del refugi de la Guerra Civil ubicat al carrer Creus l'any passat.